Hola, què tal? Per les meves mans han passat moltes càmeres de videovigilància domèstiques, però com aquesta, em sembla que n'hi ha poques. És la IMU Bullet 2 de 4 megapíxels. És una càmera molt mona. Hola, tata. És una càmera molt mona que, a més, té moltes funcions, molt bona qualitat d'imatge, visió nocturna en color i tota una pila de coses que ara t'ensenyaré. O sigui que no marxis perquè comencem! Hola, què tal? Sóc el Víctor Endrino. Si ens estàs veient des del canal de YouTube, gràcies per tornar-hi. I si no, a què esperes? I dona-li a la campaneta, que així no et perdràs cap dels vídeos. Bé, doncs comencem. Aquesta és una càmera de videovigilància que, com veieu, és de les que es posen a la paret o al sostre. Està fet més per, potser per exteriors, perquè té la homologació IP67, és a dir, que és resistent a l'aigua, resistent a la pols que li pugui entrar. És una càmera molt soferta, tot i que per fora és com de plàstic endurit, no és de ferro ni res, però bé, està molt bé perquè té aquestes dues antenes que té connexió Wi-Fi MIMO 2x2. Això vol dir que li arriben dos fluxos de dades simultanis. Per tal de tenir una connexió més estable i més bona i tal, doncs bé, té aquestes antenes, té bona connexió Wi-Fi, però també es pot connectar a través de cable de xarxa. Això vol dir que si tu tens una instal·lació a casa ja que tenies alguna càmera de vigilància i la tenies a través de cable de xarxa, doncs també pots agafar i pots canviar-la per aquesta. Però alerta, et diré que no és d'aquelles càmeres que ja s'alimenten de corrent a través del cable de xarxa. Necessitaràs posar-li l'adaptador de corrent de 12 volts, val? Perquè el cable de xarxa no és PoE, no alimentarà la càmera i no la podràs fer funcionar. Però bé, a banda d'això, tota la resta són avantatges. El més important de tot és que la qualitat d'imatge és molt bona, és una qualitat d'imatge de 4 megapíxels, és Full HD, és pràcticament a temps real, és a dir, em sembla que és a 20 frames per segon que et dona la imatge, i la càmera té un angle de visió de 120 graus, de fins a 120 graus, o sigui que és un angle de visió d'un camp de visió molt gran i molt ample perquè pugui veure-ho pràcticament tot. I a més té un zoom de fins a 16 augments, és un zoom digital, però no perds tanta qualitat com jo m'esperava quan acostes, per tant, és molt pràctic si veus alguna cosa que es mou allà i dius, ui, què és allò, és un gat, és un avió, és un Superman, doncs acosta-t'hi una mica i ho podràs veure amb una mica més de claredat. La qualitat d'imatge no és només bona de dia, sinó que també és bona en la foscor durant la nit, et dona imatge nocturna en color i a més té el suport de dos superfocus que té aquí a un i a un altre costat de la lent per tal que puguis veure molt millor encara tot allò que hi hagi a la nit. Que dius, ostres, no, és que si li encenc aquestes llanternes doncs és que cantarà molt perquè es delatarà molt ràpidament i el lladre el primer que farà serà carregar-se la càmera. Doncs bé, també pots fer servir els infrarojos que són superdiscrets i que també et donen bona qualitat d'imatge. Els focus de suport aquests arriben fins a 30 metres, o sigui que tindràs visió nocturna de coses a 30 metres de distància. I a més, l'aplicació que gestiona la càmera també està molt bé perquè té moltes opcions de configuració. Té, evidentment, aquella funció de decidir quina part de la imatge o quines parts de la imatge són sensibles al moviment i, per tant, són les que t'enviaran les notificacions. I una part de la imatge la pots deixar perfectament sense detecció de moviment. Quan detecta un moviment, diuen que té una intel·ligència artificial que detecta els humans, però tot el que es mou ho detecta com a humà. Jo sempre que rebo una notificació sempre és human detected. Per tant, encara que sigui una caixa de cartró que es belluga així, oh, sóc un teletubi, un gat, qualsevol moviment el detectarà com a un humà. O sigui, aquesta intel·ligència artificial, bueno, no és tan intel·ligent, eh? S'hauria de treballar una mica més encara. Però a l'aplicació també tens una funció que és la de geotanca, que és a dir, que la càmera o l'aplicació de la càmera detectarà quan ets a casa i, per tant, no et començarà a incordiar amb notificacions innecessàries. Quan estàs tu passant pel davant, doncs no et notificarà perquè ja sap que ets tu. I aleshores, quan t'allunyes de casa, l'aplicació detecta que t'has allunyat de casa, que no hi ets, i aleshores és quan es posarà en mode vigilància per enviar-te les notificacions de tot allò que estigui passant a casa o a l'exterior de casa o a l'entrada o allà on sigui. També té àudio bidireccional. I això què vol dir? Doncs que aquí sota té un superaltaveu a través del qual tu li pots dir al lladre que te pires, macho, que te estoy grabando, i el lladre et pot respondre i diu, no me da la gana, te voy a robar. Que te pires, lárgate, ladrón, ladronzuelo, que te pego leche, a la cárcel, bribón, que te vaya. Perquè també té un micro i tu pots sentir tot el que està passant a l'altra banda de la càmera, tu pots escoltar tot allò que està passant a l'altra banda de la càmera. I si el lladre et diu, no me da la gana, te voy a robar igualmente, tu li dius, pues te estoy cazando con la cámara de videovigilancia y te estoy viendo la cara. I l'altre et respondrà, no, porque llevo pasamontañas. I si et diu això, doncs tu li dius, pues mira, chato, en este tiempo que estamos perdiendo en la conversa entre tú y yo con este audio bidireccional de la cámara, mi mujer ya ha llamado a los Mossos... Y no se preocupe, la policía está en camino.
A més, per encara acabar de fer-li més la punyeta al lladre, aquesta càmera té una alarma que peta... Oh! No sé quants decibels té, però t'asseguro que et deixa sord. I a més, tu la pots accionar manualment o pots fer que cada vegada que detecti una persona o detecti un moviment, salti l'alarma. Perquè si està una casa buida, per exemple, i allà no hi entra ningú ni hi ha cap moviment, a la més mínima que hi hagi un moviment, l'alarma sonarà i t'enviarà la notificació. I quan reps les notificacions, t'envia també un fragment del vídeo d'allò que hagi pogut ser. O sigui, que està tot com bastant cobert. I a més, la gravació de les imatges que rebi la càmera és molt segura perquè es pot gravar fins a de tres maneres diferents. La primera és a través d'una targeta de memòria que porta dins la càmera. L'has de posar tu, no et ve inclosa, però tu la pots posar obrint aquesta petita comporta amb aquests dos petits cargolets. Aquí enmig hi ha el botó de reset, per si es penja la càmera o es penja la connexió, el que sigui, doncs tu li pots donar el reset. I a més, quan li poses la targeta de memòria, gravarà tots aquells moments en què hagi detectat moviment. Si a tu això et sembla que no és gaire segur, perquè el lladre el primer que fa normalment és carregar-se la càmera de vigilància i a més se l'emporta, i si et queda sense càmera et queda sense imatges, també hi ha una altra opció que és integrar la càmera en gravadors de xarxa, perquè hi ha unes màquines que són uns gravadors de xarxa que porten un disc dur a dins i que són els que fan servir molts circuits tancats de televisió, aquests que van gravant constantment. Doncs la càmera aquesta també la pots afegir a través d'un sistema que es diu OnViv, i aquest sistema OnViv és com un sistema universal que, encara que la càmera no sigui compatible, a través del sistema OnViv sí que la pots integrar. I qui diu en un gravador de xarxa també et diu en un disc dur de xarxa. D'aquells discos durs de xarxa com, per exemple, Synology o els QNAP, que són ja fets per estar treballant les 24 hores del dia, doncs, per exemple, en un Synology tu obres l'aplicació de vigilància de Synology i tu pots afegir la càmera. I com s'afegeix la càmera? Doncs s'afegeix, primer, intentant detectar-la. Si no detecta la càmera, la pots afegir al Synology manualment, posant l'adreça IP de la càmera, que això t'ho dirà el mateix router, quina adreça IP té. Llavors tu poses l'adreça IP i et demanarà un nom d'usuari i contrasenya, que, cuidao, no surt ni a la caixa, ni a les instruccions, ni enlloc. El nom d'usuari és admin i la contrasenya és un safety code que tens aquí de 8 dígits alfanumèrics, i això és la contrasenya, que després a través de l'aplicació pots canviar-la. I un cop posades aquestes dades, tindràs accés a veure la càmera i a gravar les 24 hores del dia en el teu disc dur de xarxa. I tu diràs, i si ve un lladre i a més de robar-me la càmera, em roba el disc dur de xarxa? Ah. Doncs tenim una tercera opció, que és la gravació al núvol. La Bullet 2, que és aquesta càmera, també ve amb un servei de gravació al núvol que s'envia xifrat als servidors d'IMU, de la marca, i que quan te la compres et ve amb un mes gratuït. I després, si vols, tens diverses opcions de subscripció que em sembla que comencen a partir de 2 euros al mes o 20 euros si pagues tot l'any de cop. I aleshores, qualsevol moviment que detecti la càmera te'l gravarà, el pujarà al núvol, i encara que et robin la càmera i et robin el disc dur de xarxa, tindràs sempre accés al núvol per veure totes les gravacions i te les podràs descarregar. I anem acabant, un parell de coses que em queda per dir-te és que aquesta càmera és compatible amb Google Assistant i amb Alexa, de manera que tu li pots demanar a Alexa que et mostri la càmera i ho farà. Alexa, muestra la càmera de la cocina. Vale. Alexa, deja de mostrar la càmera de la cocina. Alexa, deja de mostrar... I per últim, quin és el preu de la càmera? Doncs home, per ser com és, per fer tot el que fa, totes les característiques que té, que em sembla que no li falta de res, i per lo bé que està, 80 euros, que és el seu preu aproximat de venda, no està gens malament. Hi ha càmeres que fan més o menys el mateix i que costen una miqueta més. O sigui que bé, jo entenc que és una càmera que no és ideal per qualsevol casa ni per qualsevol llar, perquè és d'aquestes de les que es posen a la paret o al sostre, però un cop la tens posada i un cop tens la instal·lació feta, trobo que està molt bé. Alerta, perquè quan la posis no deixis els cables a la vista, perquè si no el lladre, en lloc de carregar-se la càmera, el que farà és tallar-te els cables i t'has quedat ja sense imatges ni sense veure res remotament. Perquè clar, a través de l'aplicació també pots veure tot el que està passant, siguis on siguis del món, a través d'internet. També, evidentment, tens visió en directe, només faltaria. D'acord? Doncs aquesta ha estat la IMU Bullet 2. Espero que t'hagi agradat. Moltes gràcies, ens veiem al proper vídeo. Adéu-siau!